És a punt de començar l'estadi del Futbol Club Barcelona, el partit més important d'aquesta temporada per l'equip barcelonista. El IFK Göteborg i el Futbol Club Barcelona juguen el partit de tornada de les semifinals de la Copa d'Europa de futbol. L'equip del IFK Göteborg a l'esquerra de les seves pantalles. Aquí tenim el jugador Ekström i Nilsson. I a la dreta el Futbol Club Barcelona amb les alineacions que han sorprès en un principi per la inclusió d'homes importants, com és el cas de Schuster quan comença el partit. Urruti, Sánchez, Miguel i Julio Alberto, Víctor, Alessandro, Carrasco, Schuster, Pich i Alonso, Esteban, Calderi. Aquesta és l'alineació que treu el Barça, una alineació amb un 4-4-2 teòric, però que la inclusió de Bernd Schuster a darrera hora dona una nova vessant a aquest partit, importantíssim partit en el que el Barça ha de jugar totalment a l'atac, i així comença el partit. Primera jugada d'atac és Sánchez, el Barcelona té 89 minuts per intentar el miracle. Aquí tenim Carrasco, Alexanco, en punta ja Pichi Alonso i també Carrasco, Julio Alberto. Julio Alberto jugant amb Schuster, marcant Schuster, el jugador que no va actuar en el partit d'anada, Ruben Svensson, un jugador que és de segona divisió, però que encara pot jugar a la Copa d'Europa amb el IFK Göteborg. El que serveix Julio Alberto. El senyor Paolo Casarín indica falta en atac al Futbol Club Barcelona. Aquí tenim l'àrbitre d'aquest partit, l'italià Paolo Casarín, 47 anys, i àrbitre d'un reconegut prestigi. El servei de porta que farà Thomas Bernesen, capità del IFK Göteborg. Alexanko. Aquí tenim a Roland Nilsson, al lateral dret. Aquest és Anderson. Ha pogut centrar malament, però, Anderson. I serà servei de porta pel Futbol Club Barcelona. Aquí tenim Sánchez, que avui manté la seva posició de lateral dret. Posició que ha guanyat després del partit que va jugar contra el Betis i on va tenir una bona actuació. Segurament Sánchez, pel seu joc ofensiu, ha estat escollit per Benemol per aquest partit on l'equip s'ho ha de jugar el tot per al tot. En línia italià indicant posició incorrecta de Lobo Carrasco i per tant pilota per el IFK Göteborg. Aquí tenim el Larsson, l'home que ocupa la part central de la defensa, juntament amb Hissen habitualment. Avui Hissen però és baixa, i l'home que el substitueix, com dèiem, és Ruben Svensson, un jugador no habitual aquesta temporada en el Göteborg, almenys en la que serà aquesta temporada del Göteborg, que comença diumenge que ve, per cert, i que és un jugador que ja va actuar la passada temporada, però que ha estat cedit a un equip de segona divisió, el Frölunda. Justament ha estat Svensson qui ha tallat. Atenció a aquesta pilota que controla l'IFK Göteborg al mig del camp. Pilota llarga per Nilsson. Cal fer esment de les dues novetats que presenta el Futbol Club Barcelona respecte a l'alineació de l'Olevi Stadium. El retorn de Calderé i la presència de Pichi Alonso, que l'Olevi Stadium estava a la banqueta. Avui Pichi surt del començament i és un home important en l'aspecte de que el Barça ha d'aconseguir aquests 3 gols en principi, 4 després, per superar l'eliminatòria i estar a la final del 7 de maig a Sevilla. Ha fet falta Julio Alberto a Torbjörn Nilsson, el golejador del Göteborg en el partit d'anada. 2 gols va marcar. 7 gols porten aquestes eliminatòries de la Copa d'Europa. La falta la llançarà aquest home que ara veiem, Michael Anderson, el fitxatge més car que ha fet el Göteborg aquesta temporada. Jugador que actuava en el Hammarby, Alexanko, sense problemes, reposant i posició de fora de joc després que havia tocat amb el cap Petersen. Julio Alberto, el Barcelona, segons els càlculs que s'han fet, hauria de fer un gol en els primers 15 minuts. Ha caigut Carrasco, el senyor Casarín diu a Carrasco que s'aixequi, però indica falta contra l'IFK Göteborg. Havia indicat amb anterioritat 2 faltes en atac del Barcelona, ara la falta és perillosa, atenció, contra l'equip suec. Prop de la pilota Calderé, també Julio Alberto. Aquí tenim Thomas Bernesen, el públic que omple l'estadi amb crits de Barça, Barça. Oportunitat pel Barcelona, en punta de remat, Tava, Alexanko, també Migueli. Atenció, llançament que fa Julio Alberto, malament. Pot reposar Anderson, al mig del camp Víctor i Ekström. Víctor que recupera aquesta pilota. Continua Víctor lluitant amb Petersen, finalment és Petersen
Aquest jugador que ara veiem, dorsal 7, i ha posat la cama i ha enviat fora. Julio Alberto, Schuster, ha estat molt aplaudit pel públic quan ha sortit al camp. Sánchez penjant dins l'àrea. Ha rebut una empenta. Sembla Pichi Alonso. I de moment el Barcelona, les jugades de Takaua, ha intentat, ho ha fet per alt. Per alt, l'equip suec, i així ho va demostrar en el partit de l'Ulevi Stadium, domina amb claretat. Els seus homes fan gairebé tots més de 1,80 m. I això és important. Migueli. Ha tallat malament Roland Nilsson, al lateral dret. Cal dir que en aquests inicis de partit ja es veu clarament que el Futbol Club Barcelona està tractant de llançar pilotes llargues des de la defensa dels homes de cap davant i tractar d'aconseguir aquest gol que necessita dins d'aquest primer quart d'hora, màxim 20 minuts. Schuster. I tenim Torbjörn Nilsson i Julio Alberto. Obrim per Migueli. De moment molt endarrerit el Göteborg. Fins i tot Torbjörn Nilsson està pràcticament incorporat a la línia de centre del camp i tan sols Ekström sembla que està a l'atac. Atenció, que juga el Barça. Se l'ha volgut jugar Esteban, que potser podia haver fet jugada després d'aquesta combinació amb Pichi Alonso. Ha intentat engaltar el xut des de la frontal de l'àrea Esteban. Sense sort per l'equip barcelonista. Quan som a prop d'arribar al minut 6 de partit, continua l'empat a 0. Miguel ha tocat amb el cap, ha rebut falta. Indica el senyor Paolo Casarín. Falta justament de Torbjörn Nilsson. Schuster posant en joc per Sánchez, aquí pressiona en aquesta zona el canvi i aconsegueix treure la pilota Tommy Holgren. Aquest és Ekström. Atenció, Ekström, un jugador molt ràpid, amb molta habilitat. Migueli i Urruti Koetxea. Evidentment, hi ha un perill en la tàctica obertament ofensiva del Futbol Club Barcelona i és que la rapidesa dels homes del Göteborg sorprengui en aquests primers minuts el Barça i un gol sí que seria realment difícil de remuntar. Atenció a Carrasco. Continua Carrasco, intenta la jugada. Ha estat objecte clarament de falta i atenció perquè és una posició bona per Bernd Schuster. Ha estat objecte de falta Carrasco i és posició bona per Bernd Schuster. Potser una mica massa a l'esquerra per la cama dreta de Schuster, però evidentment es fa el silenci al Camp Nou en aquesta primera oportunitat clara de xut a porta. I Thomas Bernes en el fons amb samarreta groga vigilant la seva porteria. Schuster, la pilota s'ha estavellat a la barrera dels jugadors suecs. Continua Schuster, davant d'ell Thor Holgren. Schuster sense que cap jugador l'ajudi, finalment provoca aquest out. Un out claríssim que el línia no ha assenyalat i tampoc a l'àrbitre. I atenció a aquestes pilotes llargues per Ekström, que ha de refusar Urruti Koetxea, que està fent d'home lliure pràcticament de la defensa en aquests minuts inicials. Sánchez. Hi ha hagut falta, comença per Pichi Alonso. El senyor Casarín, de moment, ha comès un error favorable al Göteborg. Un error que no és important, però que hagués pogut donar la pilota del Barcelona en aquella jugada que acabem de veure on la pilota ha sortit clarament out i no ho ha indicat l'àrbitre, tampoc en línia. Falta contra el Barcelona. Aquí tenim Larsen, l'home encarregat de llançar les faltes, però no des d'aquesta distància. Aquest és Roland Nilsson, ara molt avançat al Göteborg. Ha pogut centrar Roland Nilsson, com hem vist, però no ha arribat Stefan Pettersson. Juga Sánchez. Obrint joc per Julio Alberto. Aquí tapa Michael Anderson. Julio Alberto. Pot continuar Julio Alberto amb Caldaner. La jugada era molt difícil. I la combinació amb Carrasco en posició d'extrem no ha sortit bé. Aquí tenim Carrasco avui ocupant una posició molt més en punta que en els últims partits. A la banqueta Barcelona té Gerardo Amador, Pedraza, Marcos i Paco Clos. Alexanko. Migueli. Intentant la pilota llarga sempre. Atenció que recupera pilota Esteban. El xut d'Esteban i ha aturat Thomas Bernason. Segons xut a porta del Futbol Club Barcelona, els dos xuts han estat d'Esteban, però aquest més ben dirigit, ajudat perquè un dels jugadors del Göteborg ha tocat lleugerament la pilota i el porter, que és Bernason, un porter molt segur, ha aturat. Atenció que contraataca el Barça. Ha marcat Pichi Alonso, minut 9 i mig de la primera part. Aquí tenim Pichi Alonso.
ha aguantat bé la possessió de la pilota i per baix ha batut el porter Barneson. Ara només són dos gols. Són dos gols els que s'han de superar. Minut 9 i mig, el Barcelona guanya per 1-0. Gol d'aquest home que veiem que ha signat aquest gol, Pichi Alonso. La primera jugada ben trenada del Futbol Club Barcelona en atac ha acabat al fons de la xarxa de Bernerson, el que no va poder passar en 90 minuts a l'Olevi Stadium ha passat en pràcticament 10 minuts aquí al Camp Nou, i això obre evidentment les portes de l'esperança. Barcelona 1, Göteborg 0, 3-1 el global d'eliminatòria per l'equip suec. El Barcelona que ha jugat amb fe, amb convicció de marcar un gol en aquests primers minuts, i l'ha trobat amb una jugada de les que potser no havia intentat massa, és a dir, intentar la combinació pel centre, per baix i no penjar pilota. Pichi Alonso és un jugador de característiques similars, o almenys pot ser-ho, a les de Steve Archibald, un home que cobra forat, un home que sap anar-se'n bé cap a la porteria rival amb la pilota controlada, i evidentment Terry Venables ha confiat en ell, i de moment Pichi ha respost bé. Miguel, i jugant amb força, aquí tenim Esteban, atenció a Julio Alberto, que intenta desmarcar-se tot sol per l'esquerra, ha estat més ràpid Peterson. Ha pogut tallar per a Julio Alberto i pilota llarga. Ha de sortir Urruti fent de l'home lliure de la defensa. És la segona intervenció d'Urruti com a home lliure de la defensa. I en les dues actuacions, per cert, ho ha fet força bé. Canviant la pilota fora ara. El Barça guanya per 1-0. Al minut 11. Una graderia pràcticament plena. Hi ha molt pocs seients buits aquí al Camp Nou avui. El seguidor del Barça s'ha abocat decididament a recolzar el seu equip per tal d'estar a la final del 7 de maig a Sevilla. Atenció al contraatac que inicia Víctor, té tot sol a Bernd Schuster. Víctor prefereix enviar en profunditat ja per Gerardo. Atenció, desmarca Sánchez. No ha vist la pilota que anava per Sánchez, però Schuster, atent a la jugada, ha pogut rectificar. Schuster intentant obrir, atenció que la pilota és per Esteban, ha tocat un defensa del Göteborg i és corna. El primer favorable al Futbol Club Barcelona el traurà des de la banda esquerra Esteban. I atenció als llançaments de corna del Barcelona, sobretot al primer pal, perquè en els dos últims partits li ha donat un fruit força important. El primer pal llançarà Esteban, habitualment és Schuster qui ho fa, però Esteban en efecte al primer pal buscant el cap d'Alessanco. La pilota per Julio Alberto fora l'àrea, intenta el xut. Molt desviat per damunt la porteria. S'ha de xutar. El Futbol Club Barcelona no ha de tenir por de xutar la porteria. Anem a saber quin és l'ambient que respira a prop de les banquetes. Ens l'explica el nostre company Joel Sánchez. Increïble l'ambient que s'ha viscut aquí a la banqueta quan al minut 9 i mig Pichi Alonso ha marcat el gol. Cal dir que tots els jugadors que estan dintre la banqueta del Futbol Club Barcelona, inclòs Alan Harris, estan dient a Alessanco i Migueli que sobretot en els llançaments de falta i en els corners s'incorporin a l'atac. També cal dir que el número 2, el defensa Ronald Nilsson, ha hagut de necessitar l'atenció del massatgista perquè es trobava amb la cama dreta amb una ferida d'un parell de centímetres. Aquesta sessió a Thomas Barneson ha lluitat Carrasco per arribar-hi i no ha estat possible. Atenció a Ekström, un home que està en punta i que es va demostrar molt perillós en pilota controlada. Sembla mentida que sigui un home tan alt, perquè és una gran rapidesa i una gran habilitat. Un altre cop buscant ara el cap de Carrasco. El pressing que fa Víctor amb d'augment resultat favorable. I finalment aquesta pilota alta que intenta controlar Michael Anderson. I aquí tenim a Torbjörn Nilsson, molt endarrerit. Aquest és Tommy Holgren i Bengtsson, el entrenador, i veiem a la banqueta al costat del seu ajudant, de Cale Peterson. Sánchez buscant un altre cop al cap del golejador de Pichi Alonso. De moment li ha guanyat amb una ocasió clara per baix la partida Ruben Svensson, aquest home que veiem a la barbeta. Aquí però Pichi Alonso ara li ha fet falta, tal com ha mostrat i assenyalat el senyor Paolo Casarín. Thomas Bernason, i capità del Göteborg. Ja que sempre que es parla dels jugadors del Göteborg s'ha de parlar del seu ofici, doncs diran que ell és monitor d'una escola. Que per cert, els seus alumnes s'han quedat sense classes aquests 3 dies. Aquí tenim Michael Anderson, que intentarà la centrada. Atenció perquè obert bé per Tommy Holgren. Un gol de l'equip del Göteborg seria terrible. Atenció a la jugada, finalment el xut de Peterson, un home que xuta molt bé amb les dues cames, i la pilota encara que protestaven els jugadors suecs
demanant córner, ha sortit fora, servei de porta. Aquí tenim Stefan Pettersson, 22 anys, 4 cops internacional, i un home que, com tots, fa més de 1,80 m, 1,82 m. Un detall a tenir en compte, Esteban, dels 4 homes de centre del camp, és qui més en punta està, i és l'home que està creant forats perquè Pichi Alonso també pugui anar-se'n a les diferents bandes, a l'esquerra o a la dreta. Aquí tenim Torbjörn Nilsson, pressionat per Julio Alberto. Continua Torbjörn Nilsson, se'n va de Julio Alberto. Atenció al davanter del Göteborg, que pot centrar llarg, que ha tocat Sánchez. Podrà evitar el córner, en efecte. Ha pogut Sánchez evitar el córner. Aquí tenim Sánchez, que ha recuperat la seva titularitat a l'equip. Un home d'unes condicions ofensives que avui Benavols ha volgut aprofitar, com també ho ha fet en els últims partits importants que ha jugat al Barça, fonamentalment el de dimecres passat contra l'Atlètic de Bilbao. Ha fallat Alessandro en l'intent de saltar, però serà servei de porta. Aquí tenim Alessandro, que no ha arribat a aquesta pilota, però la pilota havia sortit directament fora. Migueli. El públic incansable, donant suport als seus jugadors. Carrasco, veurem si pot arribar aquesta pilota. S'allarga la passada per Carrasco. I arribem ja al minut 16 de partit. Guanya el Barcelona per 1-0. Gol de Pichi Alonso, minut 9 i mig. Esteban. Aquí tenim Víctor. Continua Víctor. S'ha fet una passada massa llarga. Ha recuperat Thor Holgren. I atenció a Torbjörn Nilsson, que se'n va al contraatac del Göteborg. Ha de ser perillós. Ja falta, en efecte. Clara falta comesa per Sánchez. Veiem si s'incorpora el possible llançament de la falta. En efecte, ho fa. El veuen aquí, ara, al fons de la imatge, és Larsen. És l'home encarregat de xutar les faltes. Un home que té un xut molt fort, encara que en el partit disputat al camp de l'Ulevi, les dues faltes que va llançar ho va fer força malament. Esperem que es mantingui en la línia del partit d'ara fa 15 dies. Són tots els dos homes, encara que finalment sent aquest Pettersson. I ho ha fet tan malament com ho va fer Larsen en el partit de jugat a Göteborg. 17 minuts de la primera part. El Barcelona guanya per 1-0. De moment, el partit el porta bé el Barcelona. Aquest partit tan difícil, aquesta semifinal de tornada. Si l'objectiu semblava marcar un gol al primer quart d'hora, ara l'objectiu és marcar el segon abans del descans. Seria molt important que el Futbol Club Barcelona es trobés amb dos gols abans d'acabar la primera part. Atenció, que hi ha atac del Barça. Ha de refusar Ruben Svensson, aquí per cert no veiem tan bé com Hissen, encara que evidentment la feina de Hissen allà i la feina de Svensson aquí és ben difícil, ben diferent. Calderé. Alexanko. Ha fallat Alexanko aquesta pilota. Atenció al contraatac de Torbjörn Nilsson, jugant amb Ekström, però Migueli, que ha creuat davant del jove extrem del IFK Göteborg. I Carrasco, que no ha entès la passada que li feia Víctor, encara que una passada molt forta. Víctor intentant pressionar i treure la pilota i evitar que el Göteborg jugui la pilota, en aquest cas a Michael Andersson, jugador que havia actuat en el Hammarby la temporada passada, una temporada a Suècia que començarà diumenge que ve. Precisament el Göteborg té un partit difícil amb el Hammarby, l'equip més important després del Göteborg, que veig en les últimes temporades, i de l'Övergryte, qui no se cal oblidar, que és l'actual campió de la Lliga Sueca. Pichi Alonso, molt lluitador, el rebot però pels suecs. Stefan Pettersson. Atenció, Stefan Pettersson. En posició correcta, Torbjörn Nilsson. Torbjörn Nilsson no pot superar Schuster. La pilota per Tommy Holdren. I finalment el rebot pel Barcelona. Està actuant d'una forma molt expeditiva la defensa del Futbol Club Barcelona amb aquest pressing que de moment està superant la força física dels suecs. Fora de joc. Clara posició de fora de joc. El Göteborg ha avançat bastant la seva línia, sobretot la defensa, i això fa que la línia que ara veuen vostès tingui de moment força feina en indicar les posicions incorrectes dels davanters barcelonistes. Gunter Benston, l'entrenador del Göteborg, ha dit que no pensava plantejar un partit de forma defensiva, sinó jugar a l'ofensiva. De fet, al principi, l'equip del Göteborg estava molt més endarrerit i ara comença a avançar les seves línies. Això ho ha dit amb un 0-0. Amb un 1-0 en el minut 19-20 ja pràcticament. A ben segur que deu pensar alguna cosa diferent. Josep Sánchez, sembla que hi hagi moviment a la banqueta del Göteborg, amb indicacions
respecte a un canvi de tàctica. Bé, en aquest moment l'entrenador Gunnar Bengtsson prou feina té en seguir el joc i en ordenar els seus jugadors que procurin sobretot cuidar molt la defensa, mentre tot el contrari està succeint a la banqueta del Barcelona. Harry està indicant, cridant sobretot a la defensa del Barcelona que s'avanci i que facin sobretot el pressing que han de fer en el mig del camp. Carrasco lluitant per una pilota, que atrapa sense problemes. Sense problemes aparents, Thomas Barneson. Que ha de servir de porta. Aleksanko jugant amb Schuster. I aquí el públic aplaudeix. I ben segur que agraeix l'esforç que ha fet el jugador alemany avui en ser present en l'equip titular. Difícil de recordar un cas d'un jugador no convocat que aparegui en la concentració el mateix dia del partit. Això ha passat amb Bernd Schuster. Víctor farà aquest out. Haurà de jugar amb Pitch Alonso. Ha rebut una penta clara, Esteban. Falta que indica el senyor Casarín. Atenció, perquè és una nova jugada perillosa contra el IFK Göteborg. El senyor Casarín està seguint el joc molt de prop, se'l veu en perfecta forma física i això és una garantia de control del partit. Just ha aixecat el dit, això acostuma a voler dir que llançarà el primer pal, veurem, però en efecte llença més a prop del primer pal i la rematada de Migueli, que maleeix la seva mala sort, que ha sortit ben a prop de la porteria de Thomas Barneson. Migueli, el veterà jugador del Barça, que assumia jugar una final de la Copa d'Europa al seu país, Andalusia. Una dotzena de seguidors suecs estan a la part baixa de la tribuna, pràcticament tota la representació de seguidors del IFK Göteborg, que hi ha avui aquí al Camp Nou. I el rellotge corre, però Barcelona ja ha fet un gol, i això és important. Migueli. Aquí tenim Sánchez. Passat malament Sánchez. Atenció a la tallada que ha fet Torbjörn Nilsson. Crec que és el final i ja no puc... Anderson. En aquest terreny. Ekström obrint la centrada de Peterson i ha pogut tallar. Atenció. I déu-n'hi-do l'aturada que acaba de fer Urruti. Quina aturada del porter blaugrana Urruti. Aquest xut de Peterson anava a barraca. L'aturada d'Urruti Coetxea. L'aturada d'Urruti Coetxea que havíem repetit aquí. Abans els jugadors suecs havien protestat unes possibles mans d'Esteban. Veiem l'aturada esplèndida d'Urruti Coetxea, que això evidentment ha de donar moral. I Pitch Alonso amb la pilota dins l'àrea. Atenció, Pitch Alonso, i finalment a corna. Ha estat a punt Pitchi d'endur-se la pilota que Peterson tenia controlat a terra. Quina aturada que ha fet Urruti Coetxea. Quina aturada que ha fet. El xut de Peterson i ara al fons de la xarxa. I nou córner que llançarà el Barcelona. Ho fa Esteban. El primer pal li diu a Aleksanko que situï. Migueli que se'n va cap a una possible rematada. Aquí el veuen Migueli. I ha servit malament el córner Esteban. Aquí tenim Esteban que ha provat sort amb el xut de porteria en dues ocasions. En una d'elles, a poc de començar el partit, el seu xut l'ha atrapat amb dificultats aquest home que es disposa a servir de porta. Thomas Barneson, 31 anys, 12 cops internacional. Julio Alberto i Michel Anderson. Hi ha falta, indica el senyor Casarín, almenys això és el que s'ha semblat. El públic animant de valent el seu equip. Schuster per sota, amb Calderé, que no ha pogut fer la passada correctament. En profunditat, la pilota per Ekström, atenció, això és molt perillós, i Urruti un altre cop. El lliure Urruti. Urruti fent d'Aleksanko, perquè està jugant pràcticament en el centre de la defensa. Qualsevol pilota que s'escapa, allí està Javier Urruti Coetxea. Ha tingut dues actuacions en aquesta de gran mèrit. Pilota que roba el Barça, atenció, atenció a Schuster. Corre Schuster, perseguit per Thor Holgren, continua Schuster. I ha fet falta clara, Thor Holgren. Falta que indica l'àrbitre. S'havia escapat Schuster. Falta que llença per Calderé. Veiem la defensa ara una mica oberta del Göteborg. Julio Alberto. Davant ja té a Michel Anderson, l'home que està intentant aturar les pujades del lateral cap a l'àrea. Atenció a la jugada. Calderé, la pilota un altre cop, la paret que no s'entén. En un principi amb Víctor. I ha fet una paret massa forta, Víctor, li ha tornat la pilota a Calderé. Quan corren Migueli
segur Migueli. Ekstrom s'està mostrant un altre cop un home molt perillós. I Julio Verde intentant la passada en profunditat per Carrasco, que lluita. I Svensson no ha començat dos cops i ha enviat la pilota fora. Pitxi Alonso, autor de l'únic gol que hi ha fins ara al marcador. Carrasco, davant d'ell Roland Nilsson. Carrasco, atenció, podrà centrar. La centrada de Carrasco. No ha pogut recuperar Carrasco aquesta pilota. El senyor Casarín diu que continua el joc i la centrada final de Carrasco directament fora. 25 minuts d'aquesta primera part del partit. Guanya el Barcelona des del minut 9 i mig. Gol que ha marcat Pitxi Alonso. És la semifinal de la Copa d'Europa. El dia 7 de maig a Sevilla, un d'aquests dos equips que són a damunt del camp s'enfrontaran a un altre sorprenent finalista, l'Steaua de Bucarest. Sánchez buscant, com sempre, el cap de Pitxi Alonso. L'avantatge ara per Larsson, l'atenció a Esteban des darrere Peterson. Des darrere Peterson ha pogut enviar les mans a Bernason. Que té Roland Nilsson. I un altre cop Peterson. Esteban no pot recuperar, ha perdut a peus de Thor Holgren. Atenció a Thor Holgren, en posició clara de fora. Clara no, claríssima. I on va aquest noi? El senyor Casarín no s'ha adonat que feia estona el jutge de línia tenia la bandera aixecada i per tant no ha xiulat el fora de joc. I per això la jugada ha seguit i Ekstrom ha acabat ficant la pilota a la xarxa. No ha estat en línia qui ha assenyalat un claríssim fora de joc. Un altre cop buscant aquesta passada llarga per Pitxi Alonso. De moment l'alçada dels jugadors del Göteborg està impedint, està fent una barrera insalvable per l'intent de penetració dels davanters barcelonistes. I Peterson enviant llarg, atenció Sánchez, s'ha creuat molt valent Sánchez. Pot continuar Sánchez i ha aconseguit superar Toni Holgren. Migueli. Un altre cop llarg per Pitxi Alonso. Corre Pitxi. Pitxi dins l'àrea. I Bernason també, que s'emporta la pilota. Està lluitant Pitxi Alonso com mai. És un home que sap que avui té un partit decisiu en el seu futur futbolístic. Schuster controlant aquesta pilota. Atenció Pitxi Alonso perquè el Göteborg marca per zones. I això permet, atenció, jugades com aquesta. Som-hi Pitxi. Pitxi s'ha entretingut massa. La veritat és que ha caigut Pitxi, però ja havia perdut la força pràcticament. La pilota també se li marxava i ha caigut finalment a terra. I les jugades d'atac del Göteborg són autèntiques punyalades contra la defensa de Barcelona. Thorbjørn Nilsson ha rebut una falta clara per part d'Aleksanko. Aquí l'àrbitre demana que s'acosti. I senzillament l'ha advertit. Aquí tenim el senyor Paolo Casarín. El seu gest sembla que ho deixa de força clar. Falta contra el Futbol Club Barcelona. Falta que llançarà, atenció, aquí tenim Larsson. Indica el senyor Casarín que s'enterreixi la barrera dels jugadors de Barcelona. Larsson intenta el xut des de lluny. Realment Larsson ara sí que ha intentat treure profit del seu fort xut. Aquest és Ruben Svensson. Holgren recupera la pilota a Víctor. Corre Víctor. Ha corregut bé Víctor però no ha pogut controlar aquesta pilota. I aquí tenim Thor Holgren. Aquest és Johnny Ekstrom. Atenció perquè la pilota és favorable al Göteborg. Víctor creia que era el rebot favorable al seu equip. I de moment Pitxi Alonso i Carrasco no baixen a defensar, tot esperant. Atenció a l'errada, i l'errada també de fet... Ha tingut aquí el got de l'empat, el Göteborg, Urruti s'enfada amb els seus defenses, però donant-los ànims. Quina errada de Julio Alberto en la rebutjada d'aquesta pilota. I la de Michel Andersson. Michel Andersson ha volgut fer un gol maco. I evidentment doncs, ha trobat un xut que ha anat a la galeria per sort pel Barcelona. Dues clares oportunitats pel Göteborg
Insistim que els contraatacs del Göteborg són perillosíssims. Però atenció, perquè si el Göteborg s'anima, això pot fer que l'equip suec s'obri una mica més i oblidi una mica la seva accions defensives. Hi ha hagut falta Hems, mans clares de Migueli, i podrà posar la pilota en joc al Göteborg. No se n'ha donat Thor Holgren, que els seus companys havien posat la pilota en joc. Veiem el Göteborg ara més pressionant. Esteban, qui intenta portar-se aquesta pilota. Ara sí, Alexanko ocupava una posició més endarrerida i ha evitat que Urruti hagués de sortir un cop més de la seva àrea. Dóna la impressió que els jugadors del Futbol Club Barcelona, una mica menjats pels nervis, no estan trobant una mica el lloc en el terreny de joc. Atenció, Pichin, pilota controlada, jugant amb Calderer. Avui torna d'aquí Julio Alberto. Veiem què és el que pot fer. De moment, centrar. La centrada de Julio Alberto, refusada per l'equip del Göteborg. Alexanko, jugant amb Schuster. Schuster i Alexanko. Té Julio Alberto sol. Prefereix la centrada buscant el cap de Pichin Alonso, que està lluitant de valent. Atenció, Carrasco! I Bernerson a corna! L'oportunitat per Carrasco. I Bernerson força el tercer corna contra la porteria del Göteborg. Carrasco, amb una posició molt difícil, ha pogut rematar, però aturat bé Bernerson. I el corna que llançarà un altre cop al Barça. Atenció, ho fa Esteban, ara obert, buscant el cap d'Alexanko. I Torbjørn Ornilsson, refusant a camp obert, on corre, atenció, Ekström, també Migueli. I contundent Migueli, que de moment no s'ha deixat superar pel jove extrem, Johnny Ekström. 21 anys, 1,88 m. L'únic jugador que és actualment damunt del camp per part del Göteborg, que s'ha fet en els equips inferiors del Göteborg, i que ha estat ja 10 cops internacional, en aquest cas, però, només amb la selecció sub-21 de Suècia. Eriksson. Atenció a Tommy Holgren, que pot centrar. Alessandro va refusar també. Esteban, Schuster. Esteban entretenint la pilota en aquesta zona del camp, buscant un company a qui pugui treure la pilota en condicions. És Víctor. Sánchez tot sol per la dreta. Pel centre per Schuster. Schuster obrint molt bé per Carrasco. Carrasco té l'ajut ara de Sánchez. Continua Carrasco. També té el de Víctor. Haurà de jugar amb Víctor. Carrasco intenta la jugada. Ha tret molt bé per Sánchez. Sánchez i Víctor. Víctor busca forat. Continua Víctor. Atenció per Esteban. La posició d'Esteban és correcta. Estava anul·lada la jugada pel jutge de línia, que ha assenyalat fora de joc d'Esteban. Un fora de joc realment que valdria la pena veure si ho era. Molt, molt just. Arribem al minut 32 i mig d'aquesta primera part. Barça 1, gol de Pichin Alonso, Göteborg 0. L'ambient a les banquetes, Josep Sánchez, suposo que continua sent de gran nerviosisme per part tant sueca com catalana. Bé, efectivament, Bengtsson és un tros de gel que s'ha començat a trencar quan el seu jugador, o quan aquesta defensa ha començat a tenir errades com la que acabem de veure, que finalment s'ha assenyalat un dubtós fora de joc, efectivament, i la banqueta del Barça és tot un nerviosisme, pensant en que el Barcelona encara pot superar aquesta eliminatòria quan al moment, o que en el minut 33, ha aconseguit ja el Barcelona el seu primer gol. Aquí tenim Tommy Holgren. Sembla jugant amb més tranquil·litat, amb més serenitat ara l'equip suec. Aquest és Pettersson. Recordem que els suecs han disposat de dues oportunitats claríssimes. Atenció, Johnny Ekström. És Torbjørn Nilsson. I el pal. Veiem si dona el gol. Ha aixecat la bandera. El jutge de línia ha aixecat la bandera. I s'ho ha repensat. El jutge de línia primer ha aixecat la bandera i després ha rectificat. El senyor Casarín, atenció. El senyor Casarín, atenció, està consultant amb el línia. Diu als jugadors de la Barcelona que es retirin. Veiem, ha estat una jugada molt confosa. El jutge de línia consultant amb el senyor Casarín. Els jugadors suecs són al centre del camp. Atenció, perquè hi ha un gran silenci que es fa al camp. El senyor Casarín, veiem la repetició del gol mentretant. El senyor Casarín, i atenció, no dona el gol. Anul·la el gol. I ara venen els suecs. El senyor Casarín ha anul·lat el gol.
Aquí veiem Per Holgren parlant amb el senyor Casarín. I Johnny Ekström. Sembla, en efecte, que el que es tractava és que la pilota havia sortit per la ratlla de fons. La pilota havia sortit per la ratlla de fons. Josep Sánchez a la banqueta del Göteborg. Tots en peu, suposo. El Göteborg que està molt tranquil·la. Aquí tenim un dels delegats de l'equip Göteborg. Aquest és un dels delegats que té l'equip suec, un home que parla el castellà i que diu que no ha vist gaire clar aquesta jugada, però la banqueta del Göteborg, quan l'àrbitre, el senyor Casarín, ha consultat amb Salvatore Lombardo, que és el jutge de línia, i ha decidit finalment anul·lar el gol, doncs lògicament tothom s'ha exaltat d'una manera gran perquè pensava que el Göteborg amb això ja tenia l'eliminatòria resolta. Ha estat certament una jugada polèmica. El jutge de línia, però, s'ha mantingut ferm amb la seva posició. I el senyor, aquí tenim, el senyor Lombardo, que ha estat qui ha anul·lat aquest gol en el Göteborg. Quan juga Lesanko, la pilota per Thor Holgren. Els contraatacs del Göteborg, insistim, són perillosíssims. Aquest és Johnny Ekström, demana la pilota tot sol, Roland Nilsson i corna. És el primer corna favorable al Göteborg en aquest partit. 3 n'ha executat ja el Futbol Club Barcelona. El corna el llançarà. Allà Michael Anderson, que ha tingut també una oportunitat claríssima per aconseguir batre Urruti Coetxea. Continua, per tant, el resultat de 1-0 favorable a Barcelona. I Michael Anderson, el llançament del córner. Molt tancat. Migueli, que pot refusar, i Julio Alberto. Atenció, pilota a seguir per Esteban. L'avantatge, però, per Dick Fredrickson, que s'havia quedat ocupant la zona al centre de defensa. Però atenció, Schuster, que talla una pilota que pot ser bona. Corre Schuster, en punta Esteban. Schuster ha errat la passada. Es veu una mica lent en les seves accions per Schuster, un home que estava en 38,5 de febre ahir i fins i tot aquest matí. Quan juga Julio Alberto, buscant un altre cop la pilota dins l'àrea per Carrasco, que ha tornat a fer falta amb atac a Ruben Svensson. Aquest home que no és habitual en el Göteborg, en els partits, en aquest cas de pretemporada, és un jugador que actua en la segona divisió, el Frölunda, cedit, però pertany al Göteborg i té fitxa encara per jugar a les Copes d'Europa amb els Blavits, l'equip blanc i blau de la ciutat de Göteborg. Urruti Coetxea. Un equip que ha encaixat pràcticament sense massa protestes l'anul·lació del gol que havia aconseguit. Com hem vist, al senyor Casarín li agrada força parlar, donar explicacions, i sembla que l'explicació que ha donat a Thor Holgren ha estat prou convincent. El que passa és que no sabem exactament amb quin idioma ha parlat amb Thor Holgren, perquè vam tenir l'oportunitat de ser nosaltres a Göteborg parlant amb Thor Holgren, fent un reportatge abans del partit, i Thor Holgren no domina pas massa l'anglès. I dubtem molt que el senyor Casarín parli suec. De tota manera, pel gest que hem pogut veure, semblava que tots dos, un s'explicava força bé i l'altre l'entenia molt. I aquí tenim a Ekström una altra vegada. Migueli providencialment ha tallat aquesta avançada d'Ekström. Aquí tenim Víctor. El resultat 1-0 caurà pel Barcelona, amb grans oportunitats per l'equip del Göteborg. Quan juga Schuster. Pitch Alonso, molt lluitador. Obrim per Sánchez. Pitch Alonso no puja. Veiem aquí, buscant iniciar la jugada i pressionant ara com mai hem vist fer Pitch Alonso lluitant per les pilotes. Falta de Pitch i retorn Bjørn Nilsson. Aquest és Stig Fredriksson, el que és més a prop de la pilota, el jugador que ha estat més cops internacional amb Suècia dels que avui són damunt del camp. 48 cops internacional, aquest home que ara veiem, Stig Fredriksson. Un dels pocs jugadors que actualment són del Göteborg i que ja van ser, ja saben el que és guanyar una competició europea, van ser els guanyadors, ell va guanyar amb l'equip en aquella època, amb el aleshores entrenador Eriksson, la Copa de la UEFA. Esteban ha intentat pentinar la pilota per Carrasco i Barneson. Barneson fent un llançament de porta una mica estrany. I tot diria que ha fet més passes de les reglamentàries. No té Sánchez ningú a qui pugui fer la passada de l'alta en condicions. I ha tallat Larsson un altre cop buscant les penetracions d'Ekström. Aquest és Thorbjørn Nilsson, el xut de Thorbjørn Nilsson.
La línia del centre del camp del Futbol Club Barcelona no està baixant amb rapidesa quan el Göteborg contraataca. Això provoca que pràcticament siguin sempre més homes del Göteborg els qui estiguin en confrontació amb els defenses del Futbol Club Barcelona a l'hora dels contraatacs. Víctor, intentant fer jugar entre dos contraris. Miguel i Ekström, la pilota per Thor Holgren. I Torbjörn Nilsson jugant i obrint joc amb Tommy Holgren i Sánchez refusant. Stig Fredriksson demostrant al Göteborg en aquests minuts que ara veiem que és un gran equip. Un equip que amb un gran nivell de joc i que ha creat moltes ocasions de perill. Una d'elles ha estat anul·lada per l'àrbitre, com hem pogut veure, millor dit per línia. Julio Alberto, continua Julio Alberto, intentarà la jugada. Pilota per Esteban, que duria Alexanko. Sánchez es desmarca per la dreta, rebre Sánchez, aquí el tenen. Té Schuster sol per la dreta, Sánchez prefereix la centrada. Buscant el forat, ha rebut una empenta clara. Víctor, el senyor Casalín diu que continua el joc. Aquí tenim Migueli. Atenció, Migueli. Migueli i Ekström. Continua Ekström, té davant Alexanko. Ha caigut a la frontal de l'àrea. Ben a prop de l'àrea ha caigut Ekström, que s'han anat successivament de Migueli, de Sánchez i d'Alexanko. I targeta groga per Alexanko encara. Aquí tenim Ekström, un jugador perillosíssim. Ja ho va demostrar a l'estadi Levi. La targeta groga sembla que ha estat per Alexanko, de fet ha estat qui ha fet la falta. I atenció al llançament de la falta que ha provocat aquest home, Johnny Ekström. Un home que els seus atacs són perillosíssims. Una nova falta, doncs, contra la porteria de Javier Urruticoetxea. Som al minut 41 d'aquesta primera part. Guanya el Barça per 1-0. Larsen serà l'home encarregat de llançar la falta. En efecte, provarà el xut directe. Atenció, Larsen se'n va cap a la pilota. S'ha de repetir perquè s'ha avançat Sánchez, Víctor, abans que xutés Larsson. Urruticoetxea indicant la posició correcta de la defensa. Quines aturades, quines dues intervencions ha tingut Urruti. Atenció a Larsson, el llançament de la falta. El senyor Casarín ara sí indicant la posició correcta. Larsson cap a la pilota. I Urruti ha tornat a atrapar. Urruti ha atrapat, se li ha escapat la pilota i Miguel a corna. Però Ekström ja es trobava Ekström a boca de gol. Veiem la repetició, el xut que ha passat per mig de la defensa, sí. Ha passat entre Víctor i Julio Alberto. Una nova oportunitat, doncs, pel Göteborg, que té aquí el segon corna. Molt tancat, Schuster ha pogut refusar. Pichi Alonso. Ha estat totalment tancat el Barcelona a la seva àrea. Això dona mostra de la pressió terrible del Göteborg. Quan juga Thor Holgren i Urruti. Sembla que qui estigui jugant a casa és el Göteborg. Vull dir que Bengston tenia raó. Esteban, aguantant massa la pilota, obrint en posició de fora de joc. Pichi Alonso i també Carrasco. I el Göteborg posar la pilota en joc ràpidament. Sembla que el Göteborg ho veu molt clar, això de fer un gol. Almenys per la rapidesa en què està jugant el partit. I en què està actuant i en cap moment ha intentat perdre temps. 43 minuts i 20 segons perquè acabi el primer temps. I el Barcelona hauria d'aconseguir un gol més per anar... per mantenir aquestes esperances de capgirar l'eliminatòria. Thor Holgren. I un altre cop Urruti pràcticament fora de la seva àrea. Juga Sánchez. Ha corregut més Ekström. Però la picardia ha valgut més en aquest cas. Aquí tenim Alexanko. Ekström està demostrant avui les possibilitats i els seus desitjos de jugar fora de Suècia la temporada que ve. És un jugador, evidentment, que el futbol centre local, sobretot, li agradaria tenir les seves files. Atenció a la centrada de Julio Alberto, defectuosa. A la pilota per Schuster. El xut de Schuster. Una mica desviat el xut de Bert Schuster, el primer que executa l'Alemanya portaria al marge de la falta que va estavellar a la barrera del Göteborg.
I parlant d'extra, cal dir que qui està molt més apagat que l'Olevi Stadium és Thor Bjornilsson, bastant endarrerit i que avui no està prodigant les accions de contracop com en el seu terreny de joc. Encara no 20 segons perquè acabi la primera part d'aquest partit. El Barcelona guanya per 1-0. La pilota per Julio Alberto. Veiem que Terry Venables, Josep Sánchez, no és a la banqueta. Terry Venables està a la llotja, al costat de Parera. En aquest moment és Terry Venables el que se'n va ja cap als vestidors. Ben segur que haurà omplert el seu bloc de notes amb apunts, amb anotacions, per tal de corregir el joc del Barcelona. Cal també esmentar que Harms està cridant a Esteban perquè s'incorpori l'atac i un segon almenys jugués més endavant. El senyor Pablo Casarín, exactament, 9 segons, ha descomptat del temps reglamentari. Acaba, doncs, la primera part d'aquest partit amb el resultat favorable al Futbol Club Barcelona per 1-0. Un resultat que és bo pel que s'ha vist en el terreny de joc, sobretot si tenim en compte les bones oportunitats que ha tingut l'equip suec per almenys fer un gol. Aquí tenim Johnny Extra, un dels jugadors que s'ha mostrat més perillosos per part del Göteborg. Acaba, doncs, el primer temps, resultat Barcelona 1, Göteborg 0. La pròrroga sempre i quan el Göteborg, que s'ha mostrat molt perillós en aquests primers 45 minuts, no aconseguís un altre gol. Carrasco, no hi ha cap canvi al Göteborg, tampoc en el Barcelona. En el descans tots els entrenadors han mantingut els mateixos equips que inicialment han sortit al terreny de joc. Larsson ha pogut superar Pitjolos, ha perdut la pilota, s'ha avançat a Tommy Holgren. Víctor, aquí tenim Sánchez buscant en profunditat un altre cop la pujada a l'atac de Carrasco sense aconseguir-ho. És fora favorable al Futbol Club Barcelona quan veiem Esteban, que és damunt de la gespa, es pot aixecar, però ha comès una falta clara de Carrasco sobre Tommy Holgren. I Esteban sembla que s'ha incorporat ja al joc. No sembla, atenció, Josep Sánchez, hi ha algun tipus de moviment a la banqueta de Barcelona. Esteban el seguirem atentament en aquests propers minuts, perquè després de la jugada que acabem de veure sembla que s'ha fet mal, encara que ara veiem Esteban com corre normalment. Aquesta imatge pertany a la jugada que intenta fer Julio Alberto, que ha errat la seva passada justa. Peterson, atenció, obrint la pilota per Ekström. Thor Bjornilsson, s'ha acabat Migueli i una altra jugada d'atac perillosíssima de l'IFK Göteborg, que ha salvat Migueli davant de Thor Bjornilsson, que avui s'està mostrant bastant més lent que en el partit d'Olevi. Sens dubte, Miguel i l'home més encertat en la defensa del Futbol Club Barcelona. I torna a repetir que els grans problemes que té el Futbol Club Barcelona venen dels seus homes al centre del camp, que no estan guanyant la partida en els centrecampistes del Göteborg. Urruti, atrapant per ara aquesta centrada després del córner. Aquí tenim Sánchez, aquí pressiona el perillosíssim Ekström. Un jugador de 21 anys, aquí a ben segur no li mancaran ofertes per sortir de Suècia després de la bona competició de Copa Europa, sigui el resultat que sigui després d'aquesta eliminatòria de l'equip suec del Göteborg. És fora favorable a l'equip suec. Aquí tenim a Tommy Holgren. Schuster ha pogut tallar amb el cap. Víctor. Esteban. Davant d'ell és Stig Fredriksson. Continua Esteban. Fredriksson ha enviat la pilota fora. Schuster estava sol. Fora de joc clar d'Esteban. Amb molta vista s'ha avançat la defensa del Göteborg, veient que Esteban quedava en posició de fora de joc després de rebre la passada de Schuster. Aquí tenim Àngel Pedraza,
jugador de qui ens parlava fa un moment el nostre company Josep Sánchez, havia rebut les ordres per part de Terry Venables de sortir a fer exercici d'escalfament. L'ambient al camp del Barça és ara d'una quietud preocupant. El seguidor del Barcelona anima ara quan l'equip té la pilota als peus. És Julio Alberto, que al moment no està massa inspirat en les jugades que habitualment acostuma a fer amb èxit el lateral barcelonista. Ha recuperat el Barcelona, aquí tenim Sánchez jugant amb Carrasco. Contundentment ha refusat Larsson. I sembla que hi haurà un canvi, Josep Sánchez. Òbviament, hi haurà un canvi. Sortirà Per Edmund Mort, un jugador de 21 anys, de 1,80 m, centrecampista. No ha estat cap cop internacional. Veurem quin substituirà, segurament, amb tota seguretat, el número 3, Svensson, l'home que segurament quan deixi de jugar aquest partit tornarà a la segona divisió de la Lliga Sueca. Aquest serà el canvi que està preparant en aquest moment Gunther Benson, l'entrenador de l'equip del Göteborg. Ha relliscat Calderé Mort, un home que hem vist mentre parlava els companys Josep Sánchez. És l'únic estranger que té l'equip suec, que és noruec. És un fitxatge fet aquesta temporada. Vegin com pressiona el Göteborg. Carrasco ha de té dificultats per superar, però atenció perquè ho aconsegueix amb una jugada molt maca. La pilota per Schuster, això pot ser perillós. I protesta Schuster. Ha perdut la pilota Sánchez, ha protestat Schuster la jugada. Hi ha un doble canvi, doncs, Josep Sánchez. Efectivament, no, hi ha un canvi solament. Tan sols hem dit que sortiria Mort per al jugador número 3, Svensson. Curiosament, Bengtsson substitueix un defensa, que és aquest home que ara marxa, Ruben Svensson. Un home de mig camp, Mort, però que veiem com se'n va ja cap a, pràcticament cap a la porteria i ocupa en efecte la posició de lateral dret. Es passa per la posició de lateral esquerra. Mort passa a vigilar Carrasco, mentre el veterà Stig Fredriksson passa a ocupar la posició del centre de defensa. El Futbol Club Barcelona hauria d'intentar obrir més el joc per les ales. Està tractant d'obrir forat pel mig de la defensa i és molt difícil atrevessar-lo. Larsson posant la pilota en joc. Ha deixat Urruti que es perdés per la ratlla de fons. Serà, per tant, servei de porta. Per tant, primer canvi del partit. Mort, el jugador noruec. Un jugador que li ha costat 9 milions al seu fitxatge en el Göteborg. Ha passat a ocupar la posició de lateral esquerra, mentre que Stig Fredriksson, qui havia ocupat aquesta posició fins ara, passa al centre de defensa. Hi ha hagut falta d'aquest home que ara veuen, del capità de Barcelona, José Ramón Alexanco. Continua el solitari gol en el marcador fet per Pichi Alonso al minut 9 i mig de partit. Un gol que ha obert la porta a l'esperança, però després de la consecució d'aquest gol ha estat el Göteborg l'equip que ha passat a dominar el partit i creant, com hem tingut oportunitat de veure, clares oportunitats per aconseguir desfer l'empat. En aquest cas, per aconseguir l'empat, volem dir. Calderé, que veiem avui bastant baix, de moment. Pilota per Schuster, enviant ja el Parc Carrasca. L'avantatge per Mort, recupera però amb Víctor, lluitant Víctor per aquesta pilota. I Thomas Barneson, que juga amb Roland Nilsson. Aquest és Michael Anderson, que ha tingut una oportunitat claríssima a la primera part. Alexanko, reposant i juga per Julio Alberto. Schuster, intenta amb Julio Alberto, atenció a la jugada. No està inspirat, no li surt massa cosa. Vol fer-ho també Julio Alberto, que està agarrotat, nerviós, i no li estan sortint les jugades per la seva banda, com en ell és habitual. Dona pilotes al contrari, com per exemple aquesta que hem vist ara. Tota pilota entregada al contrari és molt perillosa, amb la rapidesa amb què organitza els contraatacs al Göteborg. Sánchez. Veiem si arriba Carrasco, l'avantatge per Larsson. Carrasco. I Barneson posant la pilota en joc. Migueli, Schuster, Thor Holgren, Pettersson. Atenció, Holgren, Molvin. Aquest és Michael Anderson, és dins l'àrea. Thor Holgren, Schuster, un embolic. I finalment l'àrbitre indicarà falta.
Falta a la frontal de l'àrea, és una falta molt perillosa, aquesta falta favorable al Göteborg. Bé, en Migueli parlant amb Michel Anderson. I el senyor Casarín, que en cap moment deixa que el partit se li vagi de les mans. Està sempre molt damunt de la jugada o damunt del possible conflicte. Ha indicat aquesta falta perillosíssima contra la porteria d'Urruticoets. El camp del Barcelona és silenci. I una nova oportunitat, doncs, per l'equip suec. I els 10 jugadors del Futbol Club Barcelona es posaran davant de la pilota. No cal recordar que un gol del Göteborg ara seria ja pràcticament definitiu. Obligaria el Barcelona a fer-ne 5. 4 més. I Larsson. Peterson, atenció, el xut a la falta, el rebot, la pilota encara és bona pel Göteborg. I finalment la pilota se'n va fora. Davant de la lentitud increïble de Torbjørn Nilsson, si ho comparem amb el partit i amb la inspiració i l'habilitat del partit d'anada. Ha salvat a Barcelona, doncs, una nova situació de perill, però el del que es tracta és de crear-ne de perill, no evitar-ne. Caldari ha robat una pilota, fora de joc es troba Pitch Alonso. Es troba fora de joc Pitch Alonso. Casarín no ho ha vist, que aquest cop tampoc ha consultat. Ha desautoritzat, el senyor Casarín ha desautoritzat. Ho hem vist clarament ara, el senyor Casarín ha desautoritzat la decisió arbitral del jutge. Jo suposo que tot del jutge de línia, jo suposo que tot interpretant que era una sessió darrere de la defensa del Göteborg, de la qual n'ha tret profit Pitch Alonso. És l'única explicació que pot tenir aquesta jugada, perquè clarament Pitch Alonso estava fora de joc. Ara bé, la pilota venia d'un contrari, però... I el jutge de línia que s'està rumiant si realment avui és el seu dia, perquè... I haurà d'aixecar la bandera i baixar-la constantment. Atenció, Schulters, no, ja falta molt perillosa. Hauria de treure profit, com sigui Barcelona, aquestes jugades, perquè pel que s'està veient és de l'únic que Barcelona podria treure profit. Schulters no està inspirat, i el rebot en posició de fora de joc pel meu entendre per ara, 3 jugadors al Barcelona. Schuster, el cap, expressa clarament. És el primer córner que llançarà Barcelona en aquesta segona part. Llença no massa bé. Esteban, la pilota fora. Esteban, però, intenta evitar l'alt. Juga Schuster, penjant la pilota un cop més. Va, Carrasco, aquesta pilota que recupera el Göteborg. I el contraatac del Göteborg. Ja el veiem molt més fort físicament a l'equip suec. Atenció a Johnny Ekström, un autèntic perill. Johnny Ekström dins l'àrea. I la pilota que s'ha anat fora. Després d'aquest ràpid contraatac de Johnny Ekström. I Alberto no ha volgut entrar a Ekström en un primer instant. L'ha anat seguint a veure què feia i realment la jugada era molt perill per part del davanter suec. Un altre cop posició de fora de joc de Pitch Alonso, que protesta la decisió del línia. I el senyor Casarín, que ara sí, dona la raó al seu ajudant. Atenció, Josep Sánchez, perquè sembla que hi haurà força moviment a la banqueta del Barcelona. Efectivament, i l'home que sortirà és Pedraça i es retirarà cap als vestidors Bernd Schuster, que segons estem veient aquí la banqueta, està fent senyals de que, o almenys la banqueta li està fent senyals a Bernd Schuster de que no està jugant com ell calia, lògicament, la febre que va patir ahir a mermar la condició física del jugador. Bernd Schuster en aquest moment es retira cap al vestidor. Veiem a Jaume Teixidor, àrbitre de la segona divisió de la Lliga Catalana, del Col·legi Català, com està aixecant el número 8 de Bernd Schuster, que es retira cap als vestidors i sortirà en el minut 12 Pedraça amb el número 14. El públic aplaudeix Schuster quan aquest es retira cap als vestidors. Tot això per allà, com han vist vostès, mentre els comentàvem la possibilitat dels canvis al Barcelona, la falta clara que ha fet Julio Alberto a Michel Anderson, i Ronald Nilsson s'ha encarregat de fer el llançament de la falta. Una nova possibilitat d'atac per a l'IFK Göteborg, que fins ara s'està mostrant més perillós de cara a gol que el Futbol Club Barcelona. Ronald Nilsson. I ha refusat Alexanko, aquest siri, que però finalitza botes de jugadors del Barcelona, concretament de Calderé, que obre per Pedraça. En primera intervenció del jove jugador és que ha sortit al camp aquesta jugada dins l'àrea per Thomas Carrasco. Carrasco no ha pogut aturar la seva embrancida i ha donat aquesta empenta a Barneson. És potser una de les poques jugades
on els nervis han passat per davant de la tranquil·litat que fins ara impera entre tots els equips. Veiem Carrasco com ha anat a topar contra el porter Barrasson. I sembla que hi haurà més canvis al Barcelona perquè ja sembla que Jurat Sánchez més jugadors al Barcelona fent exercicis. Efectivament, Marcos i Clos, dos jugadors que poden sortir en qualsevol moment, estan fent exercicis al campament quan hi ha un nou incident damunt del terreny de joc entre el porter del Göteborg, el que l'àrbitre, el senyor Casarín, li ensenyarà la targeta groga, almenys l'àrbitre ha fet el gest de posar-se la mà a la butxaca i treure una targeta. Finalment veiem que no succeeix res i, com dèiem, efectivament, dos jugadors del Barcelona, Marcos i Clos, que poden sortir en qualsevol moment al terreny de joc. De tota manera, Terry Venables encara no ha fet senyals de que cap jugador del Barcelona que està en el terreny de joc pugui deixar aquest i anar-se'n cap als vestidors. I les protestes de Barneson venen, creiem que per algun objecte que haurà caigut a l'àrea, cosa que fa que els empleats del club aixequin immediatament la xarxa protectora que hi ha darrere la porteria, que en aquesta segona part defensa a l'equip suec del Göteborg. Quan Calderé perd una pilota enmig del camp, se l'emporta un altre cop. Després ha de rebre falta per part de Michel Andersson. El joc s'ha endurit una mica en aquestes últimes jugades. Uri Alberto lluitant amb Ronald Nilsson, la pilota fora pel Barcelona. Som al minut 14 i mig d'aquesta segona part, guanya el Barça 1-0. El Barça ha de fer encara dos gols més per provocar la pròrroga. Tommy Holmgren ha vist perfectament el canvi de joc que intentava fer Julio Alberto, encara que no ha pogut controlar la pilota. Migueli, un altre cop buscant, en aquest cas, el cap d'Esteban. La pilota per Julio Alberto. Veiem perquè aquesta posició per Julio Alberto acostuma a ser bona. De moment ho és, aquesta combinació per Esteban. I Esteban deixa que la pilota se'n vagi per la ratlla de fons. És el segon corna favorable al Futbol Club Barcelona en aquesta segona meitat. I s'incorpora Alexanko, no Miguel, en aquesta ocasió, a la rematada. Esteban no ha estat massa encertat en llançament de cornes, però continua llançant-los ell. Ara l'Obert Messi, Alexanko! Ha salvat! Quina oportunitat ha tingut Alexanko! Quina oportunitat ha tingut Alexanko! Caiguda de Pedraza dins l'àrea. I veiem què és el que indica l'àrbitre. Falta de Pedraza en atac. Ha rematat Alexanko a trencar i de sota els pals ha tret un defensor del Göteborg. Concretament el veterà Stig Fredriksson. Ha salvat Stig Fredriksson. Ha estat un corner que el Barcelona ha llançat diferent com ho havia fet fins ara. Ha llançat el segon pal buscant la pujada a l'atac d'Alexanko. L'ha llançat més a la britànica, almenys com s'estan llançant més els corners ara en el futbol britànic. A buscar la pujada des del darrere d'un home amb capacitat rematadora. Pitxa Alonso controlant bé aquesta pilota. No s'ha entès amb Carrasco. No s'ha entès amb Carrasco. Sembla que el Barcelona desperta una mica després d'aquesta rematada d'Alexanko. I Thomas Barneson, que ha vist com el seu company de defensa, Stig Fredriksson, ha salvat un gol claríssim. Una nova errada en l'entrega per part de Julio Alberto. I, lògicament, un nou contraatac de Fredriksson. Aquí tenim a Ekström. Atenció, Ekström dins l'àrea. I Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. La pilota al travesser. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do el que acaba de passar al Canovas. La pilota al travesser. I Urruti, que no fa més que animar els seus companys de la defensa, que estan tan nerviosos que estan deixant marxar els jugadors del Göteborg en cada contracop. Ha estat Alexanko qui ha rematat el pal. Bé, si la sort s'està liant amb el Futbol Club Barcelona, cal que els jugadors del Barcelona aprofitin aquesta ratxa de bona sort i marquin ben aviat el segon gol. I continua el resultat 1-0, encara que sembli impossible. Continua el resultat 1-0 favorable al Barcelona, després de les bones oportunitats que ha tingut el Göteborg. En posició de fora de joc, ara Torbjörn Nilsson. Sembla impossible que el Göteborg no hagi marcat, almenys ara, després de les bones oportunitats que ha tingut. Recordem que l'únic gol que ha fet ha estat anul·lat. En la repetició hem pogut observar, sobretot en el descans, amb més detingudament. I el rebot ara, atenció per Carrasco. Veiem si pot treure profit ara al Barcelona. No hi ha manera. Víctor haurà d'obrir, ho fa per Julio Alberto. Davant hi ha Michel Andersson, que li està taponant totes les intents de pujar l'atac. Julio Alberto se'n va cap a un terreny que no és el seu. Joan Pedraza. La pressió dels suecs, perfecta. Esteban, ha encalçat novament Esteban.
S'ha de xutar, però. I fora de joc, novament, que assenyala el jutge de línia, anul·lant la rematada d'Esteban. Comentàvem en el descans, hem tingut oportunitat de veure detingudament el gol anul·lat al Göteborg. I la decisió arbitral l'hem d'entendre que ha estat correcta, donat que el jugador que ha rematat en última instància cap a la porteria catalana feia... Encara pot ser possible! Encara pot ser possible! Encara és possible! Per fi, Pitch Alonso ha pogut superar, o millor dit, la passada que li han fet els seus companys, i Pitch, amb una jugada calcada a l'anterior, acaba d'aconseguir el minut 18, amb 40 segons, el 2-0. Encara és possible! Falta un gol! Falta un gol! I que el Göteborg no en faci cap! Per arribar a la pròrroga, Barça 2, Göteborg 0. Dos gols de Pitch Alonso. Quan juga Àngel Pedraza. Pitch Alonso, de moment, el golejador d'aquesta nit. Amb dos gols que li estan donant, almenys en els minuts que haurem de veure a partir d'ara, un signe ben diferent a aquest partit. El Barça, amb la sort que ja era hora que li fes costat, de moment, a punt d'igualar l'eliminatòria, amb els crits de Barça-Barça d'un públic que per fi s'adona que l'eliminatòria és possible ser capgirada. Barcelona 2, IFK Göteborg 0, dos gols de Pitch Alonso. Sánchez, pilota per Carrasco. La fe, la victòria, la convicció en marcar gols. Atenció, Carrasco, que pot centrar. La pilota per Pitch i de cap. I l'àrbitre que atura el joc i assenyala falta. A més, hi ha una bengala. Això no és bo. Aquesta bengala que Thomas Barnason torna cap a la graderia. El tant percent d'efectivitat atacant del Futbol Club Barcelona avui és altíssim. Ha hagut 4 xuts de porteria a la primera part, una rematada de Lesanko a la segona, i pràcticament la resta han estat els gols. No es pot demanar res més a l'efectivitat atacant avui del Barça, que sense estar jugant millor que el Göteborg, està guanyant per 2-0 i està a punt d'igualar l'eliminatòria. Pitch Alonso, el golejador d'aquesta nit, aguantant la pilota. Quin partit li està sortint a Pitchi. Atenció, Víctor, que corre d'extrem. I corna, corna. La pilota ha sortit, crec. Perfecte. Ha sortit la pilota. Nova oportunitat pel Barcelona. Aquí tenim a Torbjörn Nilsson, ara. Ja estic, Fredriksson, perdó. És el tercer córner que llançarà el Barcelona. I ara sí s'incorpora Miguel i Amalesanko a la rematada. Aviam què passa. Aquesta nit creiem que tot és possible. El córner que llença, com ho havia fet abans, Alexandre, que toca, i Pinci, que no hi arriba. Amb la mà parant, si vol. Alexanko, el Barcelona, com hem vist, aquests dos últims corners els ha rematat, donant una capacitat ofensiva més gran. 15-24 minuts ens esperen. Josep Sánchez a la banqueta, suposo que els nervis i la pressió deuen ser impressionants. Nervis sobretot a la banqueta del Göteborg, on Bengtsson s'està mossegant i menjant pràcticament els dits de la mà, mentre que Terry Venables, dirigint-se cap a Carrasco, li ha fet un gest prou significatiu. Volem dir que Carrasco necessita més grapa, més força, per intentar obrir aquesta defensa tancada del Göteborg. Bé, ho ha d'anar en compte el senyor Bengtsson, perquè queden encara bastants minuts de partit. Queden minuts per tots els equips. Pitch Alonso, una nit molt inspirada. Sigui el que sigui el resultat, la nit de Pitch Alonso. Quan Víctor intenta la combinació un altre cop amb el seu company i amic Pitch Alonso. El Barça pressionant més amb un Pedraza, que evidentment fa molt més mal al mig del camp. Urruti fent de porter d'handbol, està sortint dins de la línia defensiva. Per anar a Sevilla, el Barça s'ho ha de jugar el tot per al tot. Queden... Déu-n'hi-do els minuts que queden, però 23 minuts queden. Alexandre cobrint per Julio Alberto. Atenció, Julio Alberto. Som-hi, Julio Alberto. Intenta la bicicleta. Continua el rebot per Ronald Nilsson. Julio Alberto, el veiem una mica...
baix de moral, no ha baixat a defensar. Aquest és Torbjörn Nilsson i Sánchez. Ekström estava tot sol. Esteban i Julio Alberto, deixa que sigui Esteban qui continua la jugada. Esteban obrint molt bé per Pichi. Bernersen. Era bona la idea de la passada Pichi Alonso, però Bernersen s'ha avançat en aquesta ocasió, sí, a l'acció atacant del Barça. 2-0, guanya el Barcelona. Tots dos gols fets per Pichi Alonso. Minut 9 i mig, minut 35 de la segona part. Perdó, minut 18 de la segona part. Sánchez buscant el cap de Pichi. Esteban ara. El gol de Barcelona una mica desconcertat després del gol, encara que la seva perillositat continua sent... Esperem que no. El gol de Pichi ha marcat Pichi Alonso, el clam és un clam, el clam és un clam. Pichi Alonso després de la jugada a Carrasco. La rematava Pichi. Avall, al pal i a dintre, ni el pal ha entrat. Gol de Pichi. La jugada a Carrasco, la centrada i Pichi. Pichi Alonso, tres gols, Pichi Alonso. La nit de Pichi, aquí el tenim. Encara és possible, falten 20 minuts perquè acabi el partit. Barça 3, Göteborg 0. Aquesta nit pot passar tot, pot passar qualsevol cosa. Aquesta nit. Atenció perquè ara el plantejament del partit pot variar. Cal pensar que el futbol de Barcelona, que ha jugat molt a l'ofensiva fins ara, ara ha de pensar que pot arribar a la pròrroga i no obrir-se tant, perquè un contracop del Göteborg posaria les coses molt difícils. Per tant, ara cal jugar en cap. I Terry Venables, imaginem, ho té molt present. Josep Sánchez, què és el que passa a la banqueta, si és que es pot explicar el que està passant? És inenarrable el que hi ha a la banqueta, tothom està de peu. Venables està parlant en aquest moment amb doctor González Adrio, perquè Pichi Alonso, l'home màgic d'aquesta nit, s'està queixant, està ofegat pràcticament. El jugador no sabem si per les abraçades dels seus companys o pel treball dur que ha estat fent aquesta tarda o aquesta nit. I amb nosaltres, per exemple, està el delegat del Barcelona, Francesc Peris. Peris, com estàs veient aquest partit? Molt nerviós. Molt nerviós, esperant a veure si ve el quart gol per remuntar. Aquí està l'opinió del delegat del Futbol Club Barcelona, Rodolf Peris. Pichi Alonso, que sembla que ha demanat almenys el canvi, però veurem, perquè aquesta és la nit de Pichi. Corner contra el Barça. Corner contra el Barça. Veient-se Michel Anderson i Urruti amb els peus, amb els dits o el que sigui. Atrapant la pilota, Esteban que corre. És la nit màgica de l'estadi. Juga Esteban. Julio Albert ha intentat combinar amb Esteban. I atenció al contraatac del Göteborg. Ekström, Aleksanko, Urruti. El públic embogit amb aquest tercer gol de Pichi Alonso. A més, un gol preciós, un gol esplèndid. De força, de cor, de posar-hi tot. Som-hi Carrasco, la jugada no l'ha estat semblant. Som-hi Carrasco, Pichi! Picota per Pedraza, obrint per Pichi Alonso. Déu-n'hi-do, Àngel, el que li està sortint aquesta nit. Quan juga Sánchez. No ha pogut continuar Sánchez. 3-0, guanya el Barça. Queda encara força partit. Queden 18 minuts de partit. 18 minuts d'eliminatòria. Sevilla és més a prop. 3-0, guanya el Barça. I el Göteborg, que és un ombra de l'equip de la primera part, totalment desbordat, no entenen el que està passant en el terreny de joc. Migueli buscant un altre cop a Pichi. Som-hi Pedraza. Pedraza i Esteban. Esteban que pot centrar. I Pichi que ja ho intenta de totes les maneres. Atenció que està molt sol Ekström, l'home més perillós del Göteborg. Ekström. Pot continuar Ekström. Atenció Ekström, això és perillosíssim. Aquest és Michel Anderson, que pot centrar. Atenció Torbjörn Nilsson, atenció Torbjörn Nilsson, atenció Nilsson, i pilota pel Barça. S'ha entretingut Torbjörn Nilsson i ha pogut allunyar Aleksanko. Pedraza, canviant el joc, buscant a Carrasco, atenció Carrasco que se'n va, atenció Carrasco.
Xavi Alonso pel centre. Xavi Carrasco. Atenció a Carrasco. La pilota per Esteban. Ha caigut Esteban. L'àrbitre diu que continua el joc. I dona la impressió que Pichi Alonso està totalment ensorrat físicament. Sembla grogui, Pichi Alonso. No sé, Josep Sánchez, si pot, hi ha la possibilitat del canvi ja per Pichi Alonso. Efectivament, ara l'està cridant Àngel Mur a Pichi Alonso. Li ha donat fa poc Àngel Mur un tros de llimona, però Pichi Alonso veiem que no pot amb la seva ànima. És un jugador en aquest moment totalment cansat. Hem vist com ha posat les mans. Diu que no pot continuar. Àngel Mur en aquest moment es dirigeix cap a Esteban. En efecte, però atenció perquè ha jugat atac del Barça. És Carrasco, ha pogut evitar l'out. Continua Carrasco corna. I serà corna. Som-hi, nois, pot ser corna. Pichi Alonso que no pot més. Els crits de pitxa, pitxa, ben segur que són per recordar tota una vida esportiva. Pitxa, pitxa. Fa 8 anys contra l'Anderlecht, això succeïa. Atenció, avui Esteban, al córner. Som-hi. Atenció, Pichi! Quina oportunitat! Quina oportunitat! És servei de porta. Aleksanko creia que la pilota anava a corna. Pichi Alonso, que està passant per un autèntic calvari en aquests minuts. Pichi haurà de ser substituït. El canvi. No sé si serà possible, Josep, parlar amb Pichi Alonso. El públic posat d'en peus aplaudeix aquest triple golejador de la nit, l'home que ha fet possible el miracle. El públic posat d'en peus, amb crits de Pichi Pichi. Un jugador que va venir del Saragossa. Un jugador que ha estat criticat, que ha estat fins i tot sovint durament criticat i que avui ha estat l'home que ha fet possible, ha obert la porta en aquesta nit màgica a l'estadi. Ha entrat Paco Clos. És el segon canvi que fa el Barça. Queda un quart d'hora de partit. I no seria just. O tres quarts d'hora, perquè almenys amb aquest resultat es pot jugar a la pròrroga. No seria just ara, tal com han anat les coses, que el Futbol Club Barcelona no estigués present a la final del 7 de maig a Sevilla. Queda molt partit, però, i el Göteborg ho ha demostrat. És un equip molt perillós. Centrada. Pitch, Pedraza, com sigui, amb el cap, amb les mans. Amb les mans no, seria penal. Emportant-se aquesta pilota. Clos amb la seva primera intervenció. A pilota fora. Hi ha alguna vacil·lació encara a la defensa del Futbol Club Barcelona, però és comprensible. L'estat de tensió dels jugadors es deixa veure en aquestes jugades, en decisions dins l'àrea. Però avui Urruti està sent també un home clau, donant empenta i ànim als seus companys. Ha obert malament Migueli. 31 minuts d'aquesta segona part. Semblava impossible. Però és veritat, 3-0 guanya el Barça. 3 gols de Pichi Alonso. Minut 9 i mig de la primera part. Minut 18-40 de la segona. Quan se'n va Thor Holgren. La pilota per Torbjørn Nilsson. Víctor i Torbjørn Nilsson, Torbjørn Nilsson. Atenció perquè encara es dona pel Göteborg. Ekström, els núvols, fora. A la mitja volta d'aquest home, de Johnny Ekström. Recordem que el Göteborg ha fet un canvi, una substitució que jo crec que li ha costat car. La substitució que ha fet Bengtsson, el substituir un home alt a la defensa, com era Svensson, per mort, que ha passat a ocupar el lateral de la defensa, deixant Stig Fredriksson en el centre. Els dos gols han vingut per pilotes altes. Quan juga Calderé. Julio Alberto. Carrasco, que déu-n'hi-do quina segona part està fent. Fluixa la primera, baixa la primera, però força bé en aquesta segona. Calderé i Carrasco. Per aquí pot venir la jugada perillosa del Barça. Carrasco al córner. Quina segona part, evidentment, està fent Carrasco, que està portant de cap Nilsson, el seu marcador a la banda dreta. La competició
més somiada pel Barça, la Copa d'Europa, l'única copa que no és la vitrina del Barça. En aquesta nit màgica, intentant apropar-se en el córner que ara llença Esteban. Refusa ara, no hi havia cap home del Göteborg matar, que això dona a entendre les precaucions de l'equip suec quan hi ha aquesta jugada de Julio Alberto amb una nova errada en passada, però una nova errada en aquest cas a càrrec de Roland Nilsson, que permet jugar la pilota al Futbol Club Barcelona. Àngel Pedraça amb la pilota. De moment som a 11 minuts de la pròrroga. Pedraça i Calderé. Calderé i Pedraça. Déu-n'hi-do com ha canviat el joc del Barça amb Pedraça. És fora favorable al Barça, que guanya per 3-0. Ha passat de tot aquesta nit aquí. Encara poden passar moltes coses, n'han de passar moltes més. Pedraça, portant una pilota que juga per Clos. Fora de joc de Clos, sí, sí, estava fora de joc Clos i també Carrasco, tots dos. Tot i que la passada era bastant horitzontal, el fora de joc ho era. Aquest és Per Edmund Mort, jugador noruec, 20 anys. És l'únic estranger de l'IFK Göteborg, encara que esportivament un noruec a Suècia és poc estranger. Ja no van presses ara el Futbol Club Barcelona, reposa molt més el seu joc, i és evident perquè queden 12-30 minuts. I un marcador que ben segur es recordarà. 3 gols a pitjors. 3 gols. Migueli, penjant la pilota. El senyor Casarín. Indicant que continua el joc. Clos està en posició de fora del joc, però manté aquesta posició, tot esperant una possible cessió d'un defensa. Pilota per Víctor. Clos en posició correcta. Estava en posició correcta Clos. Atenció a Petersen. Atenció que pot robar Carrasco. La juga Tommy Holgren, el bomber. Hi ha falta de Víctor sobre Petersen. Que diu a Paco Clos que se'n vagi darrere. Aquest és Michael Anderson, que deixa per Tommy Holgren. Larsson, Michael Anderson. Quins nervis també, quins nervis també en els jugadors del Göteborg. 36 minuts perquè acabi el partit. 36 minuts de la segona part, volem dir. Juga Thor Holgren. Aquest és Michael Anderson, jugant amb Petersen. Atenció a Petersen, que té un bon xut, té un bon xut, té un bon xut. Víctor, realment el cansanci dels jugadors del Barça ha de ser impressionant. A més, si tenim en compte la pressió psicològica de la que s'està jugant aquest partit. I la gran quantitat de partits transcendentals que està jugant el Barça en els últims jornades. El públic, però aquí ha de jugar un paper molt important. Crits de Barça, Barça, per part dels seguidors. Uns seguidors que han vist com el Barça es veia superat pel Göteborg. El senyor Casalín diu que continua el joc. I aquesta pilota llarga per Paco Clos, que ha d'aguantar. Paco Clos, que ha substituït un pitx, no en sóc, que s'ofegava. I atenció a Julio Alberto. Som-hi, Julio Alberto. Alguna jugada li ha de sortir, Julio Alberto, aquesta nit. La centrada, Julio Alberto. Ha pogut refusar la defensa. Era Stig Fredriksson. Víctor, vigilant Stefan Petersen. La pilota serà, ha de ser per Sánchez, que la deixa passar, però és fora favorable al Barcelona. Semblen cansats els jugadors del Göteborg. Ekström encara intenta alguna jugada, però se'ls nota molt cansats. Atenció, Calderé, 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 fora! Calderé de lluny. Amb Maria Calderé intentant el xut de lluny. 3-0 guanya el Barça. Som ara al minut 38 d'aquesta segona part. Ekström, que s'ha portat la pilota amb la mà. Així ho indica el senyor Casarín. De moment sembla que es mirarà la pròrroga, i això ja és un fet molt important. Ha tocat la pilota a Pedraza, pot recuperar Sánchez. Sánchez i Pedraza, atenció Pedraza,
Déu n'hi do Pedraza. Pedraza perfecta per Carrasco. Carrasco Sánchez. Sánchez haurà de centrar. Has de centrar Noi. Centra. Closa la rematada. La pilota encara és perillosa. I l'àrbitre indica falta amb atac de Paco Clos. Aquest és Stig Fredriksson, el dorsal 5. Ha entrat a per totes Paco Clos. Ha deixat Fredriksson totalment estès. La força de Clos pot ser important en la pròrroga. Pot ser molt important un home que ha sortit fresc com és Paco Clos. La banqueta del Barcelona, Josep Sánchez, la veiem totalment dempeus, llevat del cas de Pitxer Alonso. Entrem als últims 5 minuts de partit. Els 90 minuts. Julio Alberto. Pilota per Migueli. Migueli mirant, aixecant el cap, mirant endavant. Som-hi, una pilota llarga, un altre cop. Corre Carrasco, s'ha de treure forces d'on sigui. Carrasco corrent i a punt d'evitar el servei de porta. Cosa que no ha aconseguit. Carrasco sembla un dels homes amb encara amb més forces en els 11 que estan en el terreny de joc per part blaugrana. Thomas Barneson fent el servei de porta. Quins tres gols ha fet Pichelosa, sobretot l'últim. Sobretot l'últim, amb picardia buscant el forat. Un altre cop, el lliure Urruti. I déu-n'hi-do també la feina que ha tingut Urruti i les importants aturades que ha fet en el primer temps. Sobretot recordem un xut de Peterson, que era gol. Larsen, veient la pilota i avançant la defensa ja, Aleksanko, Pedraza, atenció Sánchez, ha perdut la pilota al Barcelona. És Torbjörn Nilsson, Torbjörn Nilsson. Ha caigut Torbjörn Nilsson, el senyor Casarín diu que continua. S'ha fet un embolic. En efecte, ha estat el propi Torbjörn Nilsson que ha caigut. Pedraza, a punt de robar la pilota Peterson, la pilota per Paco Clos. Pedraza, el primer toc. Esteban. Sánchez, molt bé vist, Julio Alberto. És així com ha de jugar el futbol de Barcelona. Carrasco li demana la pilota. Atenció, Julio Alberto. Té a Roland Nilsson. Torna amb Julio Alberto. Julio Alberto i Carrasco. A Carrasco l'estan fent córrer avui moltíssim. I la pilota per Barneson. 3 minuts i mig perquè acabi el temps reglamentari. De moment tot sembla indicar que anirem a una pròrroga. Tots dos equips ja no volen arriscar a intentar deixar fora de combat el rival. Estan estudiant. Potser tots dos ja donarien per bo arribar a la pròrroga. Pedraza, que no ha arribat aquesta pilota. Calderé, buscant a Thor Holgren. Carrasco, hi ha moltes imprecisions per part de tots els equips ara. Això és lògic a aquestes alçades de partit. I jugant amb atac el Göteborg, hem de dir el perill que ha de suposar cada pilota que s'apropa a l'àrea del Futbol Club Barcelona. Ekström anava a rematar aquesta pilota, li ha passat un pam per sobre el cap. Juga Pedraza. L'home que està posant ordre en el centre del camp del Barcelona. Aquí tenim Migueli. Llarg per Carrasco. I Roland Nilsson que torna a errar la seva intent de refusar la pilota. A 2 minuts i mig perquè acabi el temps reglamentari. Barneson posant la pilota en joc. Sembla que el Göteborg renuncia ja completament a l'atac. Julio Alberto. El Barcelona buscant ara aquesta sort que li ha fet costat durant tot el partit. Fotse de dins. Va jugar Michel Anderson. Aquests són els minuts més perillosos. Torbjörn Nilsson. Atenció a Peter Larsson. Peter Larsson té un bon xut. Ekström, Ekström. Ha caigut. S'ha deixat caure. Ha caigut, clarament, Michel Anderson dins l'àrea. I Urruti, que pot posar en joc la pilota. Tenim, no era Thor Holgren.
Aquest té de professió, aquest germà Holgren, és la pista. Thomas Bernason. Carrasco pot pagar cara aquest esforç que està fent en solitari aquests minuts finals. Si s'ha de jugar una pròrroga i s'ha d'abocar el que quedi dins en aquest període suplementari. Un minut i mig perquè acabi el temps reglamentari. Aquest és Stefan Pettersson, que no vol el xut. El xut se'n va fora. 3-0 guanya el Futbol Club Barcelona. El Göteborg encara no havia rebut en cap partit 3 gols en contra. Recordem que la primera eliminatòria va vèncer el Trakia Plovdiv a Ulevi per 3-2. Després va perdre, va guanyar un altre cop a Plovdiv, a l'equip búlgar, per 1-2. En el Fenerbahçe turc el va guanyar 4-0 i després va perdre a Turquia, a Istanbul, per 2-1. I amb l'Aberdeen va empatar 2-2 allà. I va empatar a 0. Víctor. Carrasco. Julio Alberto. Julio Alberto pel centre. És una jugada difícil. Julio Alberto continua. Aquesta ens recorda la de Subiria. La pilota per Sánchez. Sánchez, atenció, fins l'àrea. Pot refusar contundentment Larsson. Som a l'últim 10 segons del temps reglamentari. I si Casarín abans no ha descomptat gens, a veure si ara repeteix i no descompta. Pedraza, el senyor Casarín, en efecte, fa sonar el seu xiulet. Ha indicat falta de Víctor. Està mirant el seu cronòmetre, ara portem ja 45 minuts de la segona part. I el senyor Casarín, que s'ho mira, acaba final. El partit, el Barça ha aconseguit el que semblava impossible. 4 segons de la segona part de la pròrroga i el Futbol Club Barcelona està guanyant per 3-0 a l'IFK Göteborg. 3 gols de Pichi Alonso, gols aconseguit al minut 9 i mig de la primera part. El segon gol al 18:40 de la segona. Aquesta ens recorda la de Subiria. La pilota per Sánchez. Sánchez, atenció, fins l'àrea. Pot refusar contundentment Larsson. Som a l'últim.